Amigues i amics, durant aquestes darreres setmanes hem intentat apropar-vos a través d'aquests vídeos el que passa a Europa i la tasca que fem des de les seves institucions. Avui, a les acaballes d'aquest 2016, vull aprofitar aquesta plataforma per desitjar-vos unes molt bones festes i fer balanç d'aquest any. Ha estat un 2016 ple de reptes i molta feina. A nivell parlamentari hem participat en la redacció d'informes sobre la transició cap a una economia circular a través del reaprofitament dels residus, la sostenibilitat i la generació d'ocupació. Hem treballat la preservació i gestió dels boscos, així com hem reclamat l'eliminació dels recàrrecs per trucades de telèfon entre els països de la Unió, l'anomenat roaming. També hem fet arribar al més alt representant de la Comissió Europea la nostra preocupació per la manca de desenvolupament i d'inversió en el corredor mediterrani, així com hem denunciat la manca d'interès de l'Estat per finançar els accessos al Port de Tarragona a través del Pla Juncker. També hem posat les bases perquè no es torni a produir un nou cas Castor i, en cas que es produeixi, que es puguin demanar reclamacions tant les víctimes directes com les indirectes. D'altra banda, hem trepitjat molt el territori i així ho seguirem fent. Sempre ho dic, tan important és ser a Brussel·les i fer arribar les demandes del territori com també ho és visitar i conèixer de primera mà quines són aquestes necessitats. Per això, des de l'Ebre fins a Begur, des de la Vall de Boí al Garraf, des de Ribes de Freser a Tarragona, des del Pallars al Baix Camp, des de Vilamalla a Anglesola, hem fet quilòmetres per defensar el cabal ecològic del riu Ebre, la descontaminació de Flix, la defensa de la fruita dolça, per conèixer de primera mà les problemàtiques del cargol poma i de la pesca mediterrània, les innovacions sobre economia circular, biomassa, productes ecològics. Des d'aquí vull agrair-vos a tots l'excel·lent acollida i el contacte directe que mantenim, perquè és gràcies a aquest contacte que fem arribar la veu del territori a les institucions europees. I perquè és així com donem utilitat al projecte europeu, posant-hi l'ànima del territori, els valors de la seva gent i centrant les nostres polítiques en les persones. Desitjo poder seguir treballant amb tots vosaltres en aquest any nou que aviat començarà. Només em queda desitjar-vos novament bon Nadal i que el 2017 vingui carregat de prosperitat, fraternitat i felicitat. Moltes gràcies i fins aviat.